Bueno, però aquesta, així, blava amb estrellites, amb l'americana, està bé, no? Vull dir, blau, no sé, negre... Sí, bé, no? Que... Oh, hombre! Xicots del món, què tal? Com esteu? Bueno, deixeu-me explicar què està a punt de passar. Estava aquí preparant-me pel sopar de final de temporada, no? Escollint modelito i tal, i estava pensant, ostres, aquesta temporada ha sigut molt bona, ens ho hem passat molt bé, hem fet grans castells, molt divertit, però també no, hi ha hagut una part potser injusta, no? Algo que no ens ha acabat d'agradar a tots i a totes. I estava pensant, per què no presentem un reportatge, no? Per què no entreguem un reportatge als xicots i xicotes? Un reportatge resumint aquesta temporada, pensaments dels xicots i les xicotes, de la gent del carrer, de llocs emblemàtics inclús, i també coneixem una mica l'opinió de tots i totes d'aquí a Vilafranca, oi que sí? Doncs bueno, anem primer de tot a veure què opinen els xicots i les xicotes d'aquesta temporada. Què pensen? Com ho senten? Com ho veuen això? Quines esperances tenen per a la temporada que ve? Vinga, comencem. No us perdeu ni un minut, d'aquest reportatge? Doncs bueno, fem la negra i em poso aquesta, blava, sí o què? La blava, la verda no, no? Què opino? Pues que hem fet passets endavant importants, que hem recuperat el 4 de 8 descarregat, hem començat a treballar molt bé la torre de 7, el 3 de 8 també s'està treballant, vull dir, molt bé, hem fet un pas endavant, que és del que es tractava i l'any que ve hem de seguir. Esperem que aquesta temporada, vols que et digui, no ens ha sortit tot com voldríem. Cuidado, que els assajos sortien bé les coses, però va ser mal dia. Vam tenir mal dia, ja està. Sí o no, nenes? Vam tenir mal dia, perquè ho teníem. Bé, molt bé, al final anem tirant endavant, anem evolucionant, veníem de la pandèmia, l'any passat va ser un any dur, vam poder fer 2 castells de 8 carregats, aquest any l'hem pogut descarregar, hem pogut carregar la torre de 7, o sigui, estem cada dia sumant camises, sumant gent, sumant joves, és l'important, fent massa social i és l'important, al final els castells sortiran, si som la gent i ho treballem, els castells una cosa sortirà, no tinc cap dubte. Diria que ha sigut una temporada on hi ha hagut recompenses, bajones i molt èxit. I sí, ho podria resumir així. Bueno, jo estic molt contenta, crec que hem fet un canvi dins la colla brutal d'actitud, de caràcter i de ganes de fer castells i la veritat és que tinc moltes ganes de que sigui el 2024. D'aquesta temporada doncs, hem fet un pas molt gran endavant, hem començat a consolidar moltes coses, ha entrat un jovent molt maco, canalla nova, gent nova i molta massa social, que al final és el que volíem. A plaça no s'ha pogut demostrar gaire, perquè ha sigut injust, però bueno, la feina que hem fet al local d'assaig, la gent la sap, tots hem estat, tots hem vist el que hi havia i ja està, i l'any que ve més i millor. Crec que aquest any
Teníem molt clar que havíem de fer molta feina social, molta feina a nivell de tècnica, molts canvis, provar diferents metodologies, perquè era un any de traspàs, clarament, per buscar i trobar peces claus per l'any que ve i l'any que ve es començaran a veure tots els resultats que potser no s'han acabat de veure aquest any. I opino també que el més important és aquesta colla de gent jove que ha entrat aquest any, que és un revulsiu, que és present i que és futur. Espero que l'any que ve siguem els mateixos i uns quants més. Però a mi aquesta temporada m'ha agradat molt. Ha entrat molta gent nova, he vist cares del passat, que m'ha agradat molt tornar a veure's, i espero que hi segueixin. Bueno, doncs al final jo crec que, saps, aquesta sí, truco, bé tot, no? Bé. Oh, hombre! Ja torneu a estar aquí. Bueno, com ha anat això? Bé, no? Quines emocions, quines sensacions, que sensibles són els nostres xicots i xicotes, que sí? Doncs bueno, anem ara a una part molt interessant. He enviat unes reporteres especials als carrers de Vilafranca perquè facin una entrevista a gent del carrer, a gent random, a gent de llocs emblemàtics de tota la vida de Vilafranca, perquè, clar, què pensen aquesta gent, dels xicots? Ara ho descobrirem. Senyores i senyors, enviades especials al carrer, la Ruth i la Nayara. Noies, què tal? Us passo la connexió. Bona nit, xicots i xicotes. Estem aquí al Cal Noi Noi i venim a fer entrevistes a vilafranquins sobre xicots. Anem! Hola, bon dia. Estem aquí amb... La Maria. Vale. D'on ets? Soc de l'Arboç. La teva colla preferida quina és? Doncs no t'ho sabria dir. No tens cap colla? No, no tinc colla preferida. Quina és la teva colla preferida de Vilafranca o de qualsevol lloc? Clar, la meva preferida no és de Vilafranca, és molt lleig, però m'agraden els Minyons de Terrassa. Interessant. La colla preferida? Los chicos de Vilafranca. On? A Vilafranca? De Vilafranca o d'on sigui. Els Verds. Els Verds. I per què? Perquè sí. Quina és la teva colla preferida? Doncs mira, no tinc cap colla preferida en concret. La veritat és que m'agrada molt gaudir de les diferències que hi ha de cada colla. Quina és la teva colla preferida? Hòstia, xicots, faltaria més. No, reconec, no sóc molt casteller, em sap molt bé. Però xicots, sí. Ostres, jo respecto molt els xicots de Vilafranca, però sóc dels Verds. Vale. Has vingut aquí a Festa Major de Vila? No, encara no. Saps qui són els xicots? Sí, dic que sí. Saps de quin color som? Oh, això no... A veure si ara faré una aliada. Vermell. Molt bé. Bé, has vist l'actuació del 29 de Festa Major? La vaig veure poquet, perquè la veritat és que el 29 no vaig baixar. Sé més o menys què va passar, però no la vaig venir a veure, no. I la de Sant Fèlix? De Sant Fèlix sé alguna cosa més, també, però tampoc no la vaig venir a veure, perquè no baixo ni el 29 ni el 30. A cap. ¿Fuiste a ver la actuación del sí, por del 29? Por momentos, como estaba trabajando había mucha gente. ¿Y Sant Fèlix también? Sí, claro. Vale. Vas anar a veure l'actuació del 29 o només Sant Fèlix o a les dues? Vaig anar a les dues. Sí? I què et van semblar? Fent memòria, tot i que jo sóc un amant dels castells purs, sense porra i nets,
Doncs em vaig fer una molt bona priorització per part de la vostra colla. Consti, he dit que respecto molt els xicots de Vilafranca i els hi desitjo el millor. El 29 d'agost has anat a la... Vaig a plaça, però no sóc molt castellà. Bueno, i les figuretes dels xicots, quan arriben? Mira, quan el fabricant ens les porti. Vale. Aquesta noia no sap de castells. No sé res. No sé res. No sé res. Colla preferida? La jove. Et faria res aprendre't la nostra cançó? Ostres, aquí sí que em mata, sóc molt dolent cantant. 1982 1982 neix l'escut que porto al cor. N'és l'escut que porta el cor. Vermell és el seu color. Vermell és el seu color. Xicots de Vilafranca. Xicots de Vilafranca. Lo. Ja està, sí. Visca els xicots. Després d'aquest dur treball, li tornem la connexió a l'Òscar. Bueno, gràcies per tornar a la connexió, noies. Fantàstic, aquestes entrevistes bastant curioses, podríem dir, Hi havia algun infiltrat, d'un altre color per allà. Bueno, fantàstic. Doncs bé, anem ara a riure una miqueta més. Anem una miqueta a veure les tomes falses, els fails, coses que han passat a xicots bastant divertides aquesta temporada. Vinga, ara apaguem el cervell, descansem i anem a riure un rato, va. Som-hi, endavant! Bueno, doncs ja està, em poso les palmerites. No, les palmerites sí, que són en plan hawaiano, cubanito, saps, en plan mami, tu sabes, no? ¿El rollete? No em poso les palmeres, no? I venim a fer entrevistes a Vilafranquins sobre xicots. Anem! Hola. Què opines d'aquesta temporada, Òscar? Aquesta temporada superbé. He fet de dosos moltes vegades. I m'ho he passat molt bé, però el 3 de 9 feia molta por. 3, 2, 1... Soc la Tamara, soc la cap de colla i fa 26 anys que faig castells. A veure, Tamara, què... Saliros ahí atrás, no, un momento. Saliros ahí atrás. Alguna cosa? Mira, l'últim que vaig veure a la tele de castells va ser el passat 1 de novembre. I em va semblar una diada molt guai. Dels xicots? De qui era? En general. O sigui, els xicots hi eren. És que ara no t'ho sabria dir. A l'1 de novembre? A l'1 de novembre no hi eren, no? Vale, doncs ara això ho podreu tallar, si voleu. Jo ho arreglo tot, tranqui. Quedaràs... A veure, què és els xicots per tu? No, que no puc aquí, que m'estan mirant tota l'estona. A veure, nens, porteu-vos bé. A vegades passen coses rares, assaig. Però espera, Ara... Para, Rai, t'ho juro. ¡Tengo miedo! Mensaje. Un mensaje. Un mensaje. Que vamos a hacer la torre de 8 cagada y descagada. ¡Vamos! A disposar. Alguna cosa que vulguis dir a tots els xicots o xicotes? A tots. Pensa que et veuran al sopar, Oi, no, tu prou, talla. Talla. La primera, però sí, és casa. Guai. Vaya gallo, m'acaba de sortir. Aron, segur que no vols sortir? On t'està amagant? Aron, surt una miqueta, surt, digues algo. Muy buenas a todos, guapísimos, aquí Vegeta 700. Comunicando. Però vinc de fer un pilar de 10 net avui. Sí, clar. O 10 pilars d'un. Tus ganas. Per dir algo. ¿Qué digo? Es que no sé, era para grabarme. ¡Ya está guapo! Ja està. Hola, mamá. Hola, mamá. Hola. Hola, Òscar, com estàs? Magníficament bé. Bueno, com tu ja saps, tenim aquí a falta de... Què opines de... Què esperes del Shambhala? Uau, no sé, volar... Així m'agrada. Què esperes sentir? Què esperes sentir? Llibertat, volar... Llibertat, fraternitat... ADN.
Així... i a més em veig, no? Sí, Fatal. Si no pots gratis, mirar. Estàs gravant ja. Qui? El vermell, el vermell! Digui'ns que tu no, si no, no gravem. Digui'ns què espera del tren de la mina. Jo res, una mesura. I de xicots del tren de la mina? Molt bé, bones sensacions, connexió, amistat, bon grup i una cerveseta després. Qui cridarà més avui? Tu per aquesta nit. Merda! Bebè! Interessant. Podeu parar ja de fer crits d'aquests, per favor. ¿Qué es ese animal? Es un animal. S'ha matat, Paco! Aquest apunt a la canalla, ho dèiem, sense els tècnics no seria res possible. Sense nosaltres aquí tampoc, sense els castellers tampoc, però sobretot sense aquesta canalla. Bueno, xicots i xicotes, gràcies per haver vist aquest reportatge tan emotiu i tan divertit i tan de tot, tan xicoter, no? I, bueno, gràcies per tot, gràcies per aquesta temporada tan increïble. I, bueno, xicots, quin resum podem treure d'això? Els xicots i xicotes estan molt contents i contentes. La gent del carrer, els que ens coneixen, estan molt contents també. Tothom té esperança amb els xicots, nosaltres també. I si aquest any ho hem donat tot, l'any que ve donarem tot i una miqueta més. Clar que sí. Gràcies per haver vist aquest documental i, bueno, jo me'n vaig ja cap al sopar, que ja vaig tard. I al final, mireu, ja tinc el modelito, ja tinc camisa. Quina camisa? Doncs, bueno, després de camises i camises, de provar i desprovar, doncs m'he quedat amb la més maca. I quina camisa hi ha més maca, que la camisa dels xicots. Collons. Vinga, fins la pròxima, fins l'any que ve. Africano. Igual. Venim a presentar-vos la cançó del verano. 3, 2, 1... Macarena Duisa, atarita tutomba, aparita pera. Hemos acabado.